També ens esforçarem per recuperar amb més força que mai els nostres carrers i per això sabeu que estem tots convocats i convocades el proper dissabte a les 6 de la tarda per omplir els carrers de Barcelona i us demano, si us plau, que vosaltres sigueu els protagonistes d'aquesta manifestació. Ciutadans i ciutadanes de la Vila de Gràcia, dels barris de Barcelona, feu-vos vostra aquesta manifestació, desbordeu-la, hem de ser milers i milers i milers dient que no ho aconseguiran, que no ens doblegaran, que estem més unides que mai en contra de l'odi, en contra de la por, en contra del terror, defensant la vida, els drets humans i la democràcia. Per tant, si us plau, protagonitzeu aquesta manifestació que ha d'estar encapçalada per la ciutadania i també molt especialment per aquelles persones, per aquells veïns i veïnes i per aquells treballadors dels serveis públics que han protagonitzat els moments més difícils donant suport a qui més ho necessitava.